un traumatisme deforma la columna vertebral i la columna vertebral trencada o deformada és la que pot comprimir o cisellar o tallar la continuïtat de la medul·la espinal. Les lesions que així es produeixen el que fan és deixar sense continuïtat el que seria el cervell del que seria la perifèria. La via principal de sortida d'aquesta, de vehiculització d'aquesta informació, de sortida o d'entrada cap al cervell, queda interrompuda. Per tant, d'allà on es produeixi la lesió en avall, aquell organisme quedarà desconnectat del centre. Aquí ens trobem amb un problema que és el sistema nerviós. El sistema nerviós s'ha diferenciat, ha evolucionat tant, és tan complexa el conjunt de connexions que tenim des del cervell, la mèdula i la perifèria, que això ha fet que sigui un sistema que no pensi en modificar-se, que no pensin que poden generar noves coses. Ha sigut tan complicat estructurar-ho en el desenvolupament embrionari que allò es queda parat. Jo diria que per ubicar-nos aquí tenim diverses opcions d'estratègia. La primera seria una estratègia que hem de desenvolupar, que està en estudi en molts centres del món, d'una estratègia ràpida. Quan la mèdula rep un impacte, després hi ha una altra fase, que és que aquesta inicial impacte que pot haver generat un cert forat a la mèdula espinal, per diversos mecanismes de resposta, tendeix a expandir-se. De manera que en el termini de unes setmanes, aquesta lesió que us he pintat aquí amb una certa dimensió pot passar a tenir una dimensió que pot ser més del doble de la lesió inicial. Aquí hi hauria una finestra de temps molt important per tractaments aguts ràpids, per minimitzar aquesta expansió secundària o mort secundària. Altres que intenten dir, doncs, si intentem col·locar en aquest espai mort, netejar-lo i recol·loquem, per exemple, noves cèl·lules, noves neurones. És a dir, modifiquem aquest espai col·locant guies, cèl·lules o diferents estructures que, en comptes de tenir una massa que no poden travessar els axons, ara permeti que aquests axons que han crescut més o menys puguin atrevessar i arribar a connectar la fase distal. I després què? Si a Belgrat que hem intentat minimitzar la lesió farmacològicament o alterar alguna cosa, tampoc tenim èxit en restaurar tot, encara es queda una opció. Per què no puc generar una ruta artificial i fer passar fins i tot dels senyals que el meu cervell envia quan jo vull moure la mà, si ara no poden arribar a la mà perquè aquesta lesió medul·lar impedeix, no?, que progressin cap a la zona adequada de la medul·la cervical, per què no els puc enviar per un cable a la meva musculatura o a un sistema d'ortesis que jo puc tenir per sobre de la camisa que em permeti moure ara la mà? El tema pels neurobiòlegs important és com fer que el nostre sistema nerviós es connecti amb elles, amb aquests sistemes prostèsics. Mai curarem la lesió medul·lar, però sí la podem suplir o la podem compensar de manera adequada, de manera que la persona pugui recuperar funcionalment la major part del que havia perdut.